el diputat senyor Ordeig per parlar de la resolució sobre la construcció d'un túnel a la carretera C14 entre Organyà i Montant de Tost. Primer de tot, és una obra inacabada. Estem parlant d'un tram de carretera que enllaça, que va segueix el curs del riu Segre i que va des de Lleida fins a la Seu. Vostès s'hi pugen per aquesta carretera, passen per Oliana, passen per Coll de Nargó i de sobte es va deixar de fer la carretera. De cara a la mobilitat de la gent que hi viu, a la seguretat de la xarxa viària i sobretot, si volem tenir un país mínimament estructurat i que la gent no marxi, punt negre, contínuament hi ha accidents, perquè és molt estret, perquè no hi ha alternatius, perquè a una banda tens el riu i a l'altra banda tens una paret altíssima, i perquè, a més, hi ha desprendiments de roques que cauen, a vegades, quan plou, a la que hi ha qualsevol inclemència, cauen pedres, hi ha moltes destrosses, danys personals, danys materials. No hi ha diners, però la inversió al pressupost 2015 Generalitat puja un 12% de mitja. Entenc que s'han d'acabar obres que estaven començades. Aquesta és una obra començada que s'ha d'acabar. Per contra, el Pirineu baixa un 40%, a Lleida baixa un 60% la inversió. I ara pel grup parlamentari de Convergència i Unió que ha presentat una esmena, té la paraula l'il·lustre diputada, la senyora Cristina Bosch. Fa molt pocs dies en vam parlar amb el plenari, el nostre company, el diputat Albert Batalla. Sabem perfectament que no podem votar a favor d'aquest punt, ho sap el diputat Ordeig, ho saben la resta de diputats, perquè aquesta obra costa 25 milions d'euros, 25 milions d'euros que en aquests moments no tenim, que el govern de la Generalitat no té. Per part del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, té la paraula l'il·lustre diputada senyora Rosa Amorós. Bé, bon dia. De fet, ja fa temps que pensem que aquest túnel s'hagués hagut de fer. Tal com ha dit la diputada de Convergència, vostè també el van votar a la moció de finals d'any i ja sap que va comentar el conseller que suposaven més de 20 milions d'euros i que en aquests moments no es podien assumir. Per tant, vostè ja va votar, com dient, a favor d'aquest punt i ara el torna a posar dintre de la moció, però creiem que ja no caldria. Per al grup parlamentari del Partit Popular, l'il·lustre diputat senyora Dolors Montserrat. Gràcies, honorable president, il·lustre diputat senyor Ordeig. Crec que de les primeres intervencions que li vaig escoltar en el Parlament de Catalunya, vostè ja ens parlava d'aquest túnel i crec que les infraestructures ens van quedant obsoletes i no es fa el que vostè com molt bé deia, que estava previst i no s'ha fet. I el conseller Vila sap prioritzar molt bé amb aquelles obres o aquelles infraestructures que no són del govern de la Generalitat, però de les seves competències, de les seves carreteres a Catalunya, de prioritat zero. Ho ha demostrat. Quan la capacitat econòmica, evidentment que hi és. I per tant nosaltres li donem tot el suport íntegre amb aquesta proposta de resolució que vostè ens ha comentat. Té el que ens diu sempre el govern de la Generalitat, quan ho permetin les finances de la Generalitat de Catalunya, allò tan ambigu, no?, que van passant els mesos i passa un any i estem igual que el primer dia. Per posicionar-se sobre les esmenes, l'il·lustre diputat, el senyor Òscar Ordeig, té la paraula. Diu, està molt bé, us entenem, però diners i compromís, calendari. I ara votem el punt número 3. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ha quedat rebutjat per 11 vots en contra, 2 abstencions i 2 vots a favor. I 2 vots a favor. I 5 vots a favor. Ha quedat rebutjada de totes maneres.